Hola, som Anna Carrillo, Ángela Gabaldà i Cristina Gil i anem a parlar sobre la unificació italiana. Itàlia estava dividida en diferents estats, els quals eren Regne de Venècia, Regne de Lombardia, Ducat de Parma, de Mòdena i Toscana. Estats Pontificis, Regne de les Dues Sicílies i Regne de Sardenya. Va ser l'origen cap al 1830 de la Nova Itàlia. L'escriptor italià Mazzini va crear un moviment polític anomenat Jove Italia, que buscava una nació italiana. La idea única de la nació italiana tenia molta força, sobretot per la seva història en comú amb l'imperi romà. Per això van haver moltes revoltes. Cavour, primer ministre de Sardenya, cap de govern de Piemont, va iniciar una guerra amb Àustria amb el fi d'expulsar els austríacs d'Itàlia i crear un front antiaustríac amb l'ajuda de França, va aconseguir guanyar la guerra. I el regne de Sardenya va començar a controlar gran part del nord i el centre d'Itàlia. Per el fracàs de la via revolucionària en 1848 va fer que la monarquia liberal constitucional es va imposar com a única solució capaç d'aconseguir per mitjà d'una guerra. Víctor Manuel II Piemont va ser declarat rei d'Itàlia. Pocs anys després, Prússia va entregar Venècia a Itàlia per la seva ajuda en una guerra contra Àustria. Poc després, Garibaldi va conquerir el regne de les Dues Sicílies i ho va unir al regne de Sardenya. Finalment, Roma va quedar com la capital d'Itàlia i els estats pontificis se van anar dissolvent fins a quedar sols el Vaticà com un país independent.